El semàfor del Bayern-Barça. El Barça ha caigut amb el Bayern i està fora de la Champions League. No s'ha donat el miracle, el Barça ha caigut 0-3 en un partit bastant dolent a l'estadi, en un partit en què de fet era ja intranscendent després de la victòria per 4-0 de l'Inter i per tant ha certificat la seva no classificació per vuitens de final de la Champions per segon any consecutiu. Això és una gran decepció, és evident, i avui no volem explicar massa del partit, perquè al final el partit ja s'explica sol, és un partit que l'hem vist altres temporades. Al Barça li ha costat molt competir al ritme del Bayern, sobretot a la primera meitat. A la segona meitat el Bayern ha baixat i el Barça ha acabat regalant el tercer gol, perquè de fet el gol que li fan al Barça al final també és un regal, que el Barça tampoc es pot permetre, amb un minut 94 que et facin aquell gol. Però al final el partit ja l'hem vist altres vegades, no hi ha hagut cap novetat, el Barça sí que va poder competir una part amb el Bayern, el primer partit d'aquesta fase de grups al camp del Bayern la primera part, però després ha estat molt inferior al Bayern. Avui, més que parlar d'això, que ja és l'anàlisi del partit que el veureu a tot arreu, volem parlar de les 3 evidències que ens deixa aquest partit. La primera és que el Barça no li dona per competir amb equips grans per ara. Això és una evidència, el Barça no ha guanyat cap partit amb equips grans en el que portem per ara de temporada. És una cosa, aquest equip s'està en construcció, és cert, aquest equip té millor plantilla que la temporada passada, és una evidència també, té molts més recursos, però també és una evidència que està en construcció i també és una evidència que en els partits grans no s'ha sabut tocar la tecla, ni des del camp ni des de la banqueta. Al Barça li ha costat competir amb equips grans, perquè el Barça, si hagués aconseguit només una victòria amb un equip gran, estic parlant d'una victòria dels dos partits, per exemple, contra l'Inter, el Barça encara estaria viu a la Champions. Per tant, aquesta incapacitat del Barça per competir en partits grans ja li havia passat en altres temporades en Champions, però avui aquesta temporada li ha tornat a passar, semblava que no podia ser, que el Barça ja tenia un equip nou i que el Barça, tot i això, encara li queda un camí per recórrer. Ens pensàvem tots que fitxar jugadors seria bufar i fer ampolles. La junta anterior va tardar molts anys en destruir el que es havia tardat molts anys en construir també, i per tant costarà construir. Això és una evidència. També ho és que el Barça i el club i l'equip no han sabut tocar la tecla en aquests partits. Per tant, s'ha de fer autocrítica, l'han de fer els jugadors, els futbolistes que segurament surten senyalats, futbolistes que no han estat al nivell. Avui, per exemple, en aquest partit només salvaríem 2 futbolistes, un Alejandro Balde, que s'ha mostrat molt incisiu en banda, ha mostrat que pot ser un lateral esquerre de futur, i l'altre Frenkie de Jong. Menció a banda per Dembélé, que és un futbolista que ha fet una miqueta 4 o 5 regats sobre Davies a la primera meitat, però com sempre ha estat foc d'encenalls. Per tant, un partit en què salvem poc dels jugadors i en què també hem de posar el focus en que Xavi no ha aconseguit tocar la tecla contra el Bayern en un partit que sí, és veritat que era complicat, perquè el Barça ja venia de saber que l'Inter l'havia deixat fora de la Champions, però en la que l'equip ha mostrat una imatge que no és la que volem tots els culers. La segona evidència és que la UEFA s'està enrient del Barça. El Barça no s'hagués classificat, no ha quedat fora perquè li hagin robat res, però al Barça no li han donat absolutament res. Al partit del camp de l'Inter hi ha una jugada claríssima i avui hi ha un penal que és clar, que segurament que amb qualsevol altre equip ni se'l mirat, i en contra del Barça se'l miren i l'anulen. És una evidència que aquesta UEFA s'està rient del Barça, i és una evidència també que el Barça a l'Europa League fins ara és un gran actiu per l'Europa League. Per tant, potser el Barça ha de plantejar si vol ser un actiu per aquesta UEFA, si vol ser un actiu per l'Europa League. És veritat que el Barça ara perd aquests 20 milions que li suposa quedar eliminat en Champions, però potser el Barça s'ha de plantejar què fa amb aquesta Europa League, si va a jugar-la o si per contra decideix no anar-hi, es posa una sanció a la FIFA i es posa a muntar ja de per si una Superliga on la FIFA no s'emporti els diners que estan generant els clubs. I per últim, el Barça és molt gran i segurament ara hi haurà moltes crítiques, segurament ara hi haurà molta gent que estava esperant que hi hagués una desfeta, o que segurament no l'esperava però ja li ve bé, perquè ara podrà dir que té raó, que ell havia dit que això o que ell altre havia dit que això altre. Ara hi haurà moltes rates que sortiran de les seves coves, això és una evidència. Segurament també hi haurà moltes altres que defensaran coses indefensables o que faran d'estòpers de la Junta actual, però nosaltres creiem que en aquests moments és quan els culers hem de tenir clar a qui hem d'escoltar i a qui no. I hem de tenir clar, sobretot, que tothom té molts interessos en el Barça. El Barça és un club molt gran,
tothom té interès en estar al Barça i té interès en poder beneficiar-se del Barça, que això no és l'objectiu de ser del Barça ni estar al Barça, Com hem dit sempre, el Barça es va a servir-lo, no a servir-se'n, però molts tenen ganes de fer-ho i tenen ganes sobretot de dir que tenien raó o que ells haguessin fet això o que ells haguessin fet això altre. Això mai ho sabrem ja.